Encara no t'has decidit? Vine a conèixer Cocat i sigues part del canvi. Viu el voluntariat, col·labora amb una comunitat local i descobreix nous horitzons. Abans de res, assegura't que compleixes les condicions de participació. Aquí t'expliquem els passos que has de seguir per viure aquesta experiència. En primer lloc, consulta el cercador de projectes per informar-te quins són els projectes i quines places disponibles hi ha. Perquè la cerca s'adapti a les teves necessitats, pots fer servir els filtres del motor de cerca. Tingues en compte que l'oferta varia constantment i pot ser que no estigui actualitzada en el moment que fas la inscripció. És per això que et recomanem que triïs més d'un projecte. Un cop trobis els projectes que t'agraden, els pots anar afegint a la cistella. Per inscriure't, has d'omplir el formulari que se t'obrirà amb les dades que se't demana. Un cop hagis acabat, accepta les condicions de participació, fes el pagament si s'escau i rebràs un correu de confirmació de la inscripció. Si no el trobes, revisa la teva carpeta d'espam. Un cop fet això, tramitarem la teva inscripció i ens posarem en contacte amb tu en breu. Si tens algun dubte, pots consultar l'apartat de preguntes freqüents de la web o bé contactar-nos. Prepara't per viure una experiència inoblidable.